Com crear una tasca amb un enllaç? Primer de tot anirem a la classe on volem ficar aquesta tasca. Després anirem a treball de classe i el botó Crea. Aquí clicarem a tasca i ens apareixerà aquesta pantalla. Aquí posem el títol, per exemple, i aquí podeu explicar el que els alumnes han de fer. Llavors, aquí teniu diferents opcions. Llavors, el que farem és afegir l'enllaç. Anirem a buscar l'enllaç, comparteix, i aquí tindrem l'enllaç del vídeo de YouTube de la taula del 3. Tornaré a Classroom, l'enganxo i ara veureu que us queda amb el títol i tot. Però si, per exemple, a més, després de veure el vídeo i haver memoritzat aquesta taula, volem que faci una fitxa, per exemple, del New Worksheet, doncs el que farem és anar a la fitxa que volem que facin, que també ens donen un enllaç, copiem aquest enllaç i fem el mateix. L'enganxem i tindran els dos enllaços per fer. Després aquí a la dreta teniu l'opció de crear el tema. Aquí tinc el tema 1 de l'email. Per exemple, això són taules, doncs li donem a crear el tema i posem les taules de multiplicar. Aquí els hi podeu posar, per exemple, que tenen un temps màxim per fer aquesta activitat. L'hora també podeu posar-la. Llavors, amb ells els sortirà, si us l'han entregat dintre del termini, us sortirà a vosaltres com a que està dintre del termini. Si us l'entreguen fora del termini, us sortirà com a que ho han entregat tard. I aquí la puntuació, si voleu ficar 100 punts, 10 punts o sense puntuar. Aquí també aquesta opció és molt... Si voleu fer-ho a diferents classes alhora, doncs clicaríeu les diferents classes on voleu publicar aquesta activitat. I aquí si voleu fer tots els alumnes que hi ha en aquesta classe. Com en aquesta classe ara mateix no tinc alumnes, no ens surten, però si no us sortiria tot el llistat. I imagineu-vos que voleu posar a uns alumnes que van més endarrerits la taula del 2, doncs clicareu només a aquells alumnes i a uns altres podríeu crear una altra tasca per a aquells alumnes en concret. I finalment, aquí a la dreta hi teniu unes opcions, que és crear la tasca ara mateix, la programeu, és a dir, vull que es publiqui tal dia a tal hora i la programes, o la deixeu en esborrany, que això vol dir que haureu d'entrar una altra vegada per poder activar-la. Nosaltres anem a publicar ja. Ara s'està creant, com que jo li he posat un títol, també em surt el títol i aquí tenen la tasca que han de realitzar els alumnes.